Bé, jo primer faria la pregunta, senyor Batlle, de qui està pagant la crisi a Palma. Quines famílies estan suportant el pes de la crisi econòmica que està afectant a la nostra ciutat? Banquers, no. Grans empresaris, no. Famílies que tenen pocs ingressos? Sí, aquestes sí. I funcionaris també. Una família amb pocs ingressos que du els seus fills, per exemple, a l'escola graduada, del 2010 al 2011 està pendent de cobrar 739,20 euros per la beca de menjador. Això ho hem de multiplicar per 3, perquè en el 2011-2012 no s'ha convocat i 2012-2013 tampoc se convoca. Estem parlant d'un total de quasi 2.200 euros més per a les famílies amb menys recursos. Això provoca que, per exemple, el mes de setembre el menjador de l'escola Jafuda Cresques no hagi pogut començar perquè només hi ha 3 o 4 nins i això no li surt a compte a l'empresa. Això provoca que l'escola graduada, l'aula matinera, no s'hagi pogut fer perquè no hi ha nins, perquè també, senyor Isen, vostè també ha retallat les ajudes a les AMIPAs. Qui està pagant la crisi? I si tot això no fos suficient, vostès regalen als pares una pujada d'IVA del 4 al 21% en material escolar. Qui està pagant la crisi? Jo, senyor Batlle, li demanaria que l'interès que vostè té per la Fundació també ho tingui per educació. També ho tingui per educació. Perquè l'inici de curs de les famílies de Palma és demolidor, sobretot aquelles que no tenen recursos. Bé, és una proposta, sobretot, que parla d'invertir les prioritats. Perquè mentre que s'està atacant l'economia d'aquestes famílies, després, a Madrid, ni impost de patrimoni, ni impost de societat, ni SIVA a les grans fortunes, ni SICAPs, ni frau fiscal, ni res de tot això. Qui està pagant la crisi? Que qualcú m'ho expliqui. No. Anem a destrossar les famílies amb més recursos, però els poderosos queden de rositas. Ja estem una altra vegada, i aquest inici de curs és el gran exemple. Jo, per favor, els demano un prec. Vostès tenen majoria absoluta, això és innegable. Però una majoria absoluta no és una majoria totalitària, i això s'ha de tenir clar. I quan famílies estan tenint un inici de curs d'aquesta manera, que ja veurem com arriben a final de mes, els mesos d'octubre, novembre, desembre, gener, quan s'acabi la temporada turística, què passarà? Jo, per favor, reflexionin i sobretot canviïn els criteris, inverteixin les prioritats. Això no és una ciutat amb una igualtat d'oportunitats. Els rics cada vegada són més rics i els pobres cada vegada són més pobres.